havia una vegada un rei que tenia una gran bassa d'oli al seu jardí, perquè tots els pobres de la contrada n'anessin a cercar quan en necessitessin. Quan ja es podia dir que no quedava ni gota, es va acostar una vella que volia oli per elaborar un remei per la seva neta, que estava molt malalta. Però... i gotet a gotet va començar a fer. Quin dia més bonic que fa! Què? Ai, perdoni! Però què és fer? És que estava jugant i sense voler... Podries anar amb més de compte. Ho sento molt. Aquest oli que havia recollit gota a gota era per poder curar la meva neta. És que jo... d'ara endavant no tindràs ni sort ni aventura fins que m'hagis trobat la mort de les tres taronges. El príncep cada dia es troba més malament. No menjava, no dormia i s'apagava com una esperma. Com que no tenia ni un moment de repòs, pensant en la maledicció que li havia fet la vella, va decidir anar a buscar el rei. El príncep va viatjar i viatjar, i cada vegada anava més perdut, fins que un dia, a l'entrada d'un camí, va trobar un vell de barba blanca i li va preguntar... Bon dia, bon home! Bon dia, amic! Com podríeu dir-me com trobar les tres taronges? Com és que busco les tres taronges? Les necessito per ser feliç. Doncs segueixem d'aquest camí. Al final, el príncep estava molt sorprès del que li estava passant, però
com que tenia tanta set després de tants dies de viatge, va decidir tallar l'última taronja. Tallaré aquesta última taronja. Què voleu de mi, bon príncep? Fa molts dies que estic de viatge i m'escanyo de la set que tinc. Podria beure una mica d'aigua. Vols aigua? La donzella va buscar entre la seva roba i va aparèixer un got d'aigua. El príncep se la va veure d'un glob i de sobte es va sentir molt enamorat. Era aigua màgica, era aigua de l'enamorament. Tant es va enamorar que... Donzella, et vols que servir? Sí, príncep. Doncs anem cap a parar el rellac. El príncep i la donzella van caminar 7 setmanes i cada cop que el príncep tenia set, bevia aigua i es sentia més enamorat. En arribar a palau, Visca nostres prínceps! Visca! Visca!
Tothom estava molt content per la unió dels dos joves, que s'havien casat i van ser feliços. Esperem que us hagi agradat i que deixeu les portes obertes a la vostra fantasia, ja que la imaginació omple les nostres vides. Just,